pense que la música popular és la primera que hem d'ensenyar a l'escola i és molt important perquè, al igual que hem de començar a ensenyar els coneixements més propers a l'entorn dels xiquets, en quant a música, els més propers són les cançons populars, que se'n transmet de forma oral entre les famílies i, a més, són també molt convenients per ensenyar-les des dels primers moments en infantil i en primària. Després, el flabiol també em sembla que molt afortunat que estigui arranjat per a ell, perquè també és com uns inicis després per a poder tocar la dolçaina. No? I finalment, trobo que aquests materials són molt importants per lo mateix, perquè els coneixements musicals els haurien d'ensenyar des de l'inici, a partir d'on vivim cap al nostre voltant, la nostra família, i, bueno, i trobo que ho agrairé molt als mestres d'infantil, primària i secundària tindré tot aquest material tan valuós que d'alguna forma, pues, d'alguna forma no, és un patrimoni històric musical molt important i que gràcies a persones com vosaltres, pues, no ho perdrem mai.